En la societat actual, els mitjans de comunicació tenen una gran importància a l'hora de definir la nostra percepció del món. Aquests mitjans, ja siguin la televisió, la ràdio, la premsa escrita o l'omnipresent xarxa, són la nostra finestra a realitats que d'altra manera no tindríem l'oportunitat de conèixer. En els darrers anys, els documentals com a forma de donar a conèixer les històries que succeeixen arreu del món ha assolit una gran popularitat. Des dels primers documentalistes russos fins als documentals humorístics d'en Michael Moore, la vida del documental ha passat de ser un objecte de consum per a uns pocs interessats a tenir un públic més massiu, amb documentals passant-se a les sales de cinema comercials, la creació de nous festivals o canals temàtics dedicats al gènere. En aquesta sèrie de reportatges veurem quin és el procés de creació d'un documental des de la seva concepció fins a la seva difusió, passant per el procés de gravació i edició. L'Enric i l'Andrea són dos membres de l'associació Món al Revés. La seva ONG es dedica a fer projectes de cooperació amb Senegal. Per aconseguir difusió de les seves activitats, han decidit fer un documental sobre un projecte de construcció d'un hivernacle que han dut a terme a les afores de Dakar, a Senegal. Per tenir una idea de per on començar, s'estan dedicant a mirar documentals i veure les diferents maneres que hi ha d'explicar una realitat concreta amb aquest mitjà. Fer un documental és contar una història, i maneres de contar una història n'hi ha moltes. La manera que tingui el documentalista d'apropar-se a allò que conta determinarà com percebrà l'espectador els fets que li estan explicant. El tractament pot ser objectiu i formal, emprant-se exclusivament entrevistes i veus en off per mostrar els fets, sense cap tipus d'implicació per part del documentalista, talment com si fos una notícia periodística. Recibí la notícia de la muerte de Farage en España. També es pot fer una aproximació més personal, posant-se el documentalista en primera persona per donar la seva impressió dels fets. En aquest cas, es podrien emprar veus en off més personals o fins i tot mostrar el propi documentalista narrant-nos els fets. També es pot deixar que siguin els propis protagonistes dels fets els que contin la història, sense que aparegui la veu del documentalista. We mean business and we want justice. Asking them, seeking for a leave, to ask them to put an end. N'Enric i n'Andrea tenen clar el tema que volen tractar, l'hivernacle que han ajudat a crear a Senegal. Però una vegada que s'ha elegit el tema que es vol tractar, han de decidir quina és la idea que volen transmetre a l'espectador. És la idea de que amb pocs diners es pot fer un projecte que ajuda moltes persones? És la idea de que és la implicació de la gent del lloc el que ha fet possible el projecte? És la idea de que encara que el projecte sigui un èxit, el veritable problema dels locals és un altre? Totes aquestes idees es poden tractar en un mateix documental, però se n'ha de triar una perquè sigui la principal. Aquesta idea serà l'eix vertebrador de tot el documental. Les altres poden aparèixer com subtemes amb molt menys de protagonisme. Una manera eficaç d'establir la idea del documental és plantejar-la en forma de pregunta i que tot el desenvolupament del documental tracti de donar resposta a aquesta pregunta.